Bé, com ja sabeu, avui començarem a explicar la primera part de lo que és la redescoberta de Besalú. Fa dos anys, per primera vegada, aquí a l'escola, una colla de mestres, amb alguns alumnes també, varen fer un treball que consistia a juntar el coneixement del poble de Besalú, coneixement històric, cultural, i després amb la circulació viària. Fins al 1993-94, l'Escola Salvador Vilarrasa fèiem activitats puntuals d'educació viària. Però a partir en què la reforma es planteja els eixos transversals, nosaltres, i a través del Consell Comarcal de la Garrotxa, que ens va oferir un assessor, doncs, vàrem pensar que ens hi podríem dedicar. I a partir d'aquí vàrem formar una comissió d'educació viària, que hi havia representants de tots els cicles. En aquesta comissió vàrem programar diferents activitats, i una d'aquestes activitats era la recerca de Besalú. Sant Pere, el sostre és la volta de Canó. Només Sant Pere? No. Sant Vicenç, sí. El romànic, una de les que sí, que és a la volta de Canó. Bé, a veure, en Valentí, si ens ho pot dir. El pont té 7 arcs i mig, però que siguin que es vegin, des de dalt només se'n veuen 7. N'hi ha 7 que es veuen, 7 arcs que es veuen, són a la vista, i n'hi ha un enclastat. La redescoberta de Besalú està dintre dels eixos d'educació viària que fem a l'Escola Salvador de Vilarrasa per als cursos de 5è i 6è, i pretenem amb això un coneixement aprofundit dels nanos i nens del poble sobre la vila de Besalú, però des d'un punt de vista més personal, de manera que les coses que ho sàpiguen sigui contestant o preguntant amb persones grans del poble, és a dir, que no sigui només amb els llibres i amb les gràfiques que tenim. Bé, ja hem fet tot l'itinerari per Besalú, ara ens trobem a la zona on és més fàcil explicar, sobretot, el nom de Besalú, perquè, com sabeu, el nom de Besalú és d'origen molt antic, d'origen celta, i significa fortalesa entre dos rius. Per què entre dos rius? Doncs aquí teniu el principal, que és el Fluvià, i per sota del pont de darrere del Pont Nou sabeu que ve una riera més petita, que és la riera de Capellades. Llavors, on s'ajunten, justament és el que li dona el nom a Besalú, fortalesa entre dos rius. I aquest gran pont que tenim aquí, aquesta fortificació, doncs evidentment primer la van fer perquè necessitaven un pas per travessar el riu, i com sabeu, més endavant, quan van construir tota la població medieval, el castell i les esglésies i tot el que hem vist, doncs van decidir fortificar aquest pont. Les diferents sortides per Besalú suposen per als alumnes treballar també a classe tot allò que han observat tot passejant pel seu poble. Els monuments, els edificis singulars i els carrers on es troben són situats pels alumnes en diferents planells que ells mateixos confeccionen. Es tracta de conèixer millor el propi poble a través de l'observació i de la seva història, apresa també a través de les llegendes que els nens i nenes escolten en boca dels avis. Què diu aquí? Palau Romà? Quin és el Palau Romà? Quin és el Palau Romà? El 12 aquí. Que per fer aquest treball d'històries i llegendes de Besalú vam anar amb els avis del poble que ens expliquessin històries, i un cop ens havien explicat una història els hi fèiem una foto i la posàvem al treball. Els feligresos, quan van veure aquesta injustícia, aquest sacrilegi, van perseguir el cavaller fins a matar-lo. Allà hi van posar una creu. Bé, com ja veieu, he apuntat aquí a la pissarra normes de com anar en bicicleta. Per tant, a veure qui m'ha sap dir alguna norma correcta de com s'ha de tenir en compte com anem en bicicleta. Respectar les senyals de trànsit. Per algun altre? La Sofia en sap algun altre? No anar fins a les hores. A veure, la Irene. Bé, doncs avui acabarem els murals que vau començar l'altre dia, cada un sobre el tema que va triar, o senyals o normes de circulació. Vinga, ja us hi podeu posar. Paral·lelament a la redescoberta de Besalú, els alumnes treballen també l'educació viària. Al voltant de l'educació viària es comencen a treballar a classe els diferents senyals de trànsit, així com les diferents normes bàsiques de conducta i normes generals de circulació que cal conèixer a l'hora de circular. Ressegueix més bé això, fes un cas d'una sombra que no ho ressegui bé.
Aquestes classes també es complementen treballant amb un programa d'ordinador que fa que l'alumne visqui una situació real a l'hora de circular. Veus? Ara teniu el plat gros i aleshores poseu el pinyó petit i aquí, doncs mireu. Aquesta bicicleta ara, aquest moment, o sigui que el plat petit i el pinyó petit no pot anar de cap manera. O sigui, el que té que fer és, perquè el plat petit i pinyó petit és l'inversa del que té que anar, perquè resulta que el pinyó petit és per córrer i el plat petit és per escalar, i això no lliga. Els alumnes, abans de sortir al carrer amb les bicicletes per a recórrer diferents circuits programats, fan pràctiques en un circuit muntat en el propi centre. Amb la sortida que faran posteriorment, els alumnes unificaran els coneixements sobre el propi poble amb els adquirits en l'àmbit de l'educació viària. Amb aquest conjunt d'activitats, els nens i nenes del cicle superior de primària del CEIP Salvador Vilarasa de Besalú han descobert la història del seu poble i han après a circular-hi amb prudència i respecte. Va, que ja arribem. Preu. Ei, hola, com ha anat el circuit? Molt bé. Vinga. Com ha anat? Molt bé. Vinga, doncs, els del grup A, us toca el B. Digues cinc normes de circulació. Hi ha una... Anar per la dreta. Anar per la dreta, no fer esses... Portar cas. Portar cas. Bueno, quan és de nit, portar llum encès. Us toca el gomet verd, com els altres. Sí. Apa, fer els altres circuits. Sí. Adéu-siau. Vale, adéu. Adéu.